avui davant del Consell Executiu és la primera demostració de força, d'inconformitat davant del decret del Govern de la Generalitat, que no aporta gaires novetats en positiu, més aviat en negatiu, per entendre'ns. És el Zapatero més una mica més. Per tant, vol dir que, a més, doncs, fiquen la retallada també als sectors concertats, a les empreses públiques. I el govern ha de ser plenament conscient, doncs, de que d'aquesta situació no se'n sortirà de rosites. Nosaltres estem disposats a lluitar a fons per defensar dues coses. La dignitat de la funció pública. No acceptem ni estem d'acord ni ens callarem davant de les agressions diàries permanents que estan rebent els empleats públics a casa nostra. És una campanya que dura temps i que hem de contestar un dia sí, un altre també, i d'una altra banda d'aquesta agressió sense precedents que representa la retallada de sou. Sempre el primer paguem els mateixos. Els funcionaris de totes les administracions públiques portem des de l'any 1882 congelats pràcticament, on l'IPC a Catalunya creixia i els funcionaris tenien un increment menor real que l'IPC. Amb aquesta mesura ja estàvem acostumats, els treballadors i les treballadores públiques. El que no estàvem acostumats és a tenir la rebaixa del decret que volen aplicar ara, en aquests moments. Comissions Obreres i UGT, UGT Comissions Obreres, som crítics amb aquest decret. Entenem que un decret que situa retalls en el conjunt dels treballadors públics no ens porta enlloc. No és el que necessita aquest país i simplement fa recaure en una part de la població, en aquest cas en una part dels treballadors, els costos d'una crisi que no hem provocat. El govern no ha fet això no només pels empleats públics. Saben perfectament que amb això el que estan és introduint possibilitats de que el sector privat, doncs, vagi amb la mateixa direcció amb la negociació dels convenis col·lectius. I el sector privat, a més, sap que si es continua amb l'actual situació, això tindrà repercussions negatives sobre els serveis que percep. I en aquest sentit, doncs, no hem d'oblidar que l'administració pública és la garant, doncs, de l'educació, de la sanitat, de la seguretat, de tants i tants serveis que afectaran directament a les persones al nostre país i que amb aquesta mesura es veuen clarament perjudicats pel seu desenvolupament.